La Unió Esportiva Camprodon torna a entrar en la lluita per la permanència. Els de la Vall van vèncer per 2-0 al líder, la Unió Girona, i escalen una posició a la taula. La diana de Lluc Coderch al minut 9 de partit els va donar esperança i els va permetre arribar al descans amb un avantatge al marcador. A la represa, els gironins van sortir amb més intensitat, però Abde Akric va aparèixer per ampliar distàncies a l'electrònic i imposar el 2-0 definitiu. Amb la victòria, els camprodonins escalen una posició i tornen a reviure en la lluita per la permanència. En vitals, com si no haguéssim aconseguit, segurament teníem un peu i mig a tercera catalana, i bueno, aquesta fase, aquest play-off, digue-li com vulguis, et dona tantes vides que guanyant avui depenem de nosaltres per salvar la categoria. Així és d'esbojarrada és aquest play-off. A tercera catalana, la Badesenga es va retrobar amb el camí de la victòria i es va imposar per 2-0 al Vilablareix. Àlex de Cruz va encetar l'allano al minut 23, rematant de cap el rebot de Dani González. També de rebot, Àlex García ampliava distància ja en el temps afegit. Tot i el resultat, la calor va ser la gran protagonista del partit i els santjoanins no van lluir el seu millor joc. Bueno, aviam, l'important és que hem pogut treure els 3 punts, que també això era important. De fet, una derrota, tornar a sumar de 3 és important, però com els he dit a ells, la sensació de com ha anat el partit, és típic partit de final de temporada, molta calor, baixes els dos equips, i semblava més un partit de solters contra casats del mes de juliol que no pas un partit de competició. No? No va obtenir tants bons resultats la Unió Esportiva Campdevànol, que va caure per 3-1 contra el Cué, el Santa Pau. Uri Pérez va encetar el marcador pels verd i blancs al minut 11, però tres dianes dels garrotxins en només 5 minuts a la segona meitat van acabar capgirant l'electrònic. Pel que fa a quarta catalana, el Club Futbol Ripoll no va poder donar continuïtat a la bona dinàmica i va caure per 5-2 contra l'Atlètic Olot. Mikey va ser l'autor de les dues dianes ripolleses.